Benvinguts seguidors de RQTV, seguim una setmana més amb informatiu setmanal. Avui, com cada setmana, repassarem els resultats dels nostres equipos, veurem els horaris de la setmana que ve i acabarem l'informatiu si no hi ha notícia important. Començam. Començam primer de tot amb els resultats del cap de setmana. Començam amb el Prebenjamí B, que va perdre 5-2 contra l'Hospital de Llevant B. Els gols els va fer en Lluís, que els va fer tots dos. Comentari. Derbi entre els dos clubs de Manacor, que va acabar emportant-se l'Hospital de Llevant per un clar 5-2. Els nins del Recre van realitzar un mal partit. A la primera part, l'equip va sortir dormit, amb les idees espeses i desaprofitant les poques oportunitats que va tenir, que així va saber aprofitar l'Hospital de Llevant. A la segona part, el guió va ser el mateix fins a 10 minuts del final, que el Recre va despertar i va marcar el gol, retallant distàncies en el marcador encara que ja poc es va poder fer. Passam a veure el Prebenjamí A, que el resultat està equivocat, que el resultat va ser per 2-3 a favor d'Espanya. Els gols dels manacorins van ser per part de Joan Xavier i Miquel Sureda. Comentari. Partit sense gaire història on el Recre li ha costat molt adaptar-se. El rival va jugar molt a la defensiva, fins al punt de defensar en zona i dins el seu camp. Això complicava molt establir idees per part del Recre, ja que mai havien jugat contra una defensa que els esperava en la seva pròpia àrea. Davant la falta d'idees, el partit anava molt lent. En definitiva, l'equip manacorí va tenir la possessió, però les ocasions van ser escasses. Passam a veure Benjamí A, que va guanyar 0-5 dins Àgora Portal. Els gols els van fer en Paco García i 4 per part d'Antoni Martín. Comentari. Partit molt seriós el realitzat per part del Recre davant un Àgora Portal que sempre posa les coses difícils en el manacorí. Però gràcies a una bona defensa i un atac contundent, el Recre es porta una vegada més una merescuda victòria. Destacar el partit realitzat per Toni Martín, que va fer un pòquer de gol. Passam a veure Sarlavià, que va empatar 2-2 contra el Viva Esports. Els gols els van fer Mateu i en Joan. Comentari. Gran partit dels alevins del Recre, que van mereixer molt més. Van dominar el partit de principi a fi, amb nombroses oportunitats de gol, que es van encarregar de resoldre el porter visitant, que va estar instanqueable. Amb aquest empat, els manacorins s'allunyen de la possibilitat del campionat. I per acabar, destacar en el porter Sergi Andreu per la seva gran progressió personal. No, ja està.
con la primera pregunta. Todo el mundo coincide en que se ha visto un partido muy emocionante, muy entretenido, con muchas ocasiones. ¿Con qué impresión te vas tú? Bueno, sí, ha sido un partido muy intenso. El fútbol, pues no mucho, pero bueno, ha habido detalles de calidad de ambos equipos y bueno, ha sido un partido con mucha intensidad. Yo destacaría mucho nervio, intensidad, más falta a lo mejor de las que en esta categoría deberían de haber, pero bueno, partido bronco, como quien dice. ¿Cómo has visto a tu equipo? ¿Cómo lo has encontrado? Bueno, nosotros solemos jugar bastante mejor. Hoy hemos estado un poco por debajo de lo que nosotros podemos hacer. Hemos jugado a la intensidad y el partido que a lo mejor se nos ha planteado. Pero nosotros solemos ser un equipo con un poco más de toque, romper la línea de presión con un poco más de calidad y nos ha costado un poco más, pues porque supongo que la intensidad y el buen hacer defensivo del rival nos ha costado un poco más. ¿Y al equipo rival cómo lo has encontrado hoy? Siempre han sido un equipo muy intenso, es un equipo con mucha calidad también individualmente y nos pone, hoy particularmente nos han presionado muy bien, nos ha costado mucho romper la primera línea de presión y eso ha hecho que por nuestra parte no saquemos nuestro mejor juego, que era lo que nosotros solemos hacer es tener un poco más de posesión de balón, un poco más de romper la línea de presión con más facilidad y nos ha costado bastante. Bueno, hasta aquí nuestra entrevista. Empezamos aquí la entrevista con Alejandro, el entrenador alevín. Hola, Alejandro. Hola, ¿qué tal? La primera pregunta, ¿qué impresión sacas del partido? Porque todo el mundo coincide en que ha sido un partido muy vistoso, con muchas ocasiones. Los niños han puesto mucha intensidad. ¿Qué te ha parecido a ti? La verdad es que ha sido un partidazo. Yo de mis chavales estoy muy contento. Hemos tenido muchísimas oportunidades, infinidad de postres. Hemos sido superior desde el primer minuto hasta el final. Estaba de acuerdo que jugamos contra un gran equipo. Ellos es un equipo bueno que juega bien. Físicamente también están acostumbrados a poner cuerpo y cosas porque juegan al fútbol bien. Lo que pasa es que los arbitrajes son un desastre porque no es lo mismo pitar fútbol que pitar fútbol sala y lo que en fútbol no es falta, en fútbol sala sí, y eso tenían que tenerlo en cuenta. Pero bueno, es igual. Nosotros la verdad que estoy muy contentos de los chavales, han jugado muy bien, lo hemos tenido aquí, 2 despistes nuestros defensivos han conseguido que empataran ellos, cada vez que marcábamos nos han empatado, y bueno, muy contentos de verdad. Al equipo contrario, ¿cómo lo has visto? Teniendo en cuenta que ya es la tercera vez que jugáis este año. Hombre, el equipo ya lo conocemos, es un muy buen equipo, tiene jugadores muy buenos, para chavales muy buenos, que juegan muy bien, y ya te digo, son que físicamente saben jugar con el cuerpo muy bien. A nosotros nos ha complicado un pelín esto, pero vamos, es que prácticamente, bueno, desde el primer minuto hemos tenido nosotros las ocasiones y las oportunidades y ellos pues han estado aquí, que apenas podíamos casi pasar de medio campo, pero bueno, no hemos tenido nuestro día de cara a suerte, ¿no? Nos ha faltado un pelín de suerte para habernos llevado el equipo, para el partido. ¿Y a tu equipo se le exigía un partido así un nivel mínimo? ¿Crees que han estado? Mi equipo un 10. Mi equipo simplemente un 10, no tengo palabras. Es decir, ellos han estado muy bien, los chicos han estado muy bien, muy metidos y evidentemente han estado un poco nerviosos porque los 2 antecedentes nos habían ganado ellos y ellos psicológicamente es muy importante esto, ¿no? Que ellos estaban un pelín tocados, pero bueno, ellos han sabido sobreponerse bien y lo han hecho muy bien. Para mí un 10, mi equipo un 10, estoy muy contento de ellos. Pues hasta aquí ha sido nuestra entrevista. Gracias, Alejandro. Gracias, venga, chavales. Passam a veure els xalets que van perdre 10-1 contra Montesiona. El gol per part de l'equip manacorí va ser d'en Pablo. Comentari. L'equip manacorí, dirigit per Alejandro Carrasco, van visitar el número 1 de la classificació. Es va poder veure una primera part on el Recre va jutjar el ritme del contingent. A la segona part van veure un contrari que va ser impossible seguir durant els 30 minuts que va durar aquesta part. Passam a veure els juvenils que van empatar 4-4 dins el camp del Son Oliva. Els gols els van fer en Sergi, en Antonio i 2 per part de Normal. Comentari. Partit en 2 parts molt diferents on la primera va ser domini del local i on l'equip manacorí amb prou feines va veure porteria, arribant en el descans amb un resultat de 3-1 favorable en el local. Després del descans l'equip va pujar línies i va poder anticipar moltes pilotes mig pista, el que va fer que a falta de 2 minuts i mig es posés per davant 3-4. Una indecisió final va portar l'equip manacorí a no poder fer-se amb els 3 punts en casa d'un dels lleiers de la categoria. I per acabar passam a veure
Estos 20 equipos van empatados los dos dins contra el bar gols. Els gols els van fer Manol Oliver i en Xavi Vives. Comentari. Partit molt igualat de principi a fi, on amb dos equips van realitzar un bon partit. El resultat en el final és just, ja que els dos equips van lluir de nombroses ocasions per endur-se en el partit, i cap dels dos van saber aprofitar-les. Una vegada més, els porters van ser claus. Second while I tell the DJ turn up the bass.
Bon vespre, començam aquí l'entrevista amb en Nico. Hola, Nico. Què tal? Bon vespre. Començant la primera pregunta, s'ha vist un partit molt igualat, què has trobat tu? Sí, bueno, ha estat un partit que no pareixia de regional perquè s'ha jugat un ritme bastant alt. Els dos equipos han empleat bastants jugadors per mantenir el ritme de partit i bueno, nosaltres a mesura que els nostres jugadors, sobretot els juvenils, perquè avui duem 100 juvenils, han començat a coll confiança, jo crec que hem anat superant un poquet en el recreatiu, a poc, en el principi el recreatiu pues sí que ens ha ficat de dins, però a mesura que passava el partit, descansant-s'hi, supos que els ha fet un pot d'efecte i nosaltres a poc, crec que en el final hem acabat dominant el partit i bueno, llevat en els 2 darrers minuts ha hagut 2 posters nostres. En el seu equip concret, com ha vist el seu nivell? Creu que poden donar més o creu que han fet molt bona feina avui? Home, jo crec que avui hem fet molt bona feina, el que passa que nosaltres enguany tenim 14 fitxers de sènior i els darrers 7 o 8 partits, llevat de 3 o 4 que repeteixen, cada partit hi ha un equip nou, i bueno, almenys en els juvenils jugues d'una altra manera que en els sèniors jugues un ritme més lento, més experiència, tens més picardia, però bueno, jo m'agrada més fer feina amb més joves. I l'equip contrari, en el recre, com l'has vist? No, el recre té una sèrie de jugadors que tenen moltíssima experiència, que s'han format aquí a Manacor, fa molts anys que juguen a futbol sala, saben jugar a futbol sala i tal. Però bueno, és com tot, és a dir, a mesura que passen els anys, se perd un poquet de xispa, un poc de velocitat, que nosaltres, ara crec que en teníem més nosaltres que ells. Molt bé, fins aquí ha estat les nostres preguntes. Moltes gràcies, Nico. Començam així l'entrevista amb en Tolo. Hola, Tolo. Bones. Sempre, què t'ha paregut el partit d'avui? Quina impressió treus? Ha estat un partit molt igualat. Dos equips que la classificació estan molt igualats a punts i dins la pista el mateix. Tant el equip que va guanyant un equip com l'altre, perquè ja no ha hagut per les dues bandes. S'ha vist l'equip contrari, que és un equip molt jove i tu què trobes d'aquest equip? Bé, és un equip molt jove però ja n'hi ha molt, perquè d'un molt d'anys jugant a futbol sala, jugant junts, amb el mateix entrenador, que era Nico, que fa una feina molt grossa allà en el Bargó, el Sagrat Cor, i fa molt d'anys que se coneixen jugant entre ells, o sigui que no me ve de nou. I el teu equip com l'has trobat avui? El meu equip bé, ha competit bé, hem tingut les nostres ocasions, també és contrari, però bé, ha estat un partit, els altres també juguen i també en saben, però molt bé. Molt bé, fins aquí la nostra entrevista, gràcies. Gràcies a vosaltres. Una vegada vist el resultat d'aquest cada setmana, passam a veure l'horari dels pròxims. El Prebenjamí B jugarà contra l'Arenal B dissabte a les 10. El Prebenjamí A jugarà contra el Polígono de Llevant dissabte a les 12. El Benjamí B jugarà contra l'Ara Manacor B dissabte a les 4. El Benjamí A descansa. L'Alaví A jugarà dins el camp de l'Aró dissabte a les 10. L'Infantil A jugarà contra el Vivasport dissabte a les 11:15. Els cadets descansen. Els juvenils jugaran contra l'Entre Cultural Montacions diumenge a les 12:30. I el primer equip jugarà dins el camp del Polígono de Llevant divendres a les 9:30. A més d'un altre partit que jugaran el dissabte a les 7:30 contra el Bahia. Fins aquí ha estat el nostre informatiu d'avui. Esperem que vos hagi servit. Molt bona pròxima setmana. Adeu.